A vosaltres. Gràcies. Fins Gràcies ara. a vosaltres, com que sou un públic tan selecte i tan... I vull dir que no és com la jornada educativa amb tantíssima gent, jo us agrairé que, jo el que he fet és seleccionar coses que tinc a l'ordinador. I, clar, en principi, és que, ara ho deia la Judit, no és el mateix. Allà estaríem, primera, totes dretes, al voltant de dues grans taules plenes de papers. I, és clar, la gràcia és justament el paper, que no es pot tocar, que hem d'anar tots amb guants, però que jo el toco bàsicament i giro els fulls dels manuscrits, etc. Però també la gràcia és que vosaltres, si us poseu guants, també ho podeu tocar. I, és clar, és la màgia del paper, però què hi farem? O sigui, no podem i, per tant, clar, aquí ara amb el que us mostraré perd molt, perquè començant pel tamany, no? O sigui, no és el mateix una llibreteta de 20 per 15 o una postaleta o una foto que un llibre d'artista d'unes dimensions molt més grosses. Doncs, bueno, jo aniré parlant, però, sisplau, si teniu qualsevol pregunta, doncs, clar, aquí us vaig veient, però no... A veure, ara el que... Sí, aquí... Us vaig veient, però bé, no, tampoc no us veig ben bé a totes, o sigui que he preparat aquest PowerPoint i l'anirem seguint, però ja dic, és a dir, que qualsevol pregunta, qualsevol interrupció, doncs serà molt ben agraïda, molt agraïda. A veure, he començat per aquesta, perquè doncs, aquí teniu la foto clàssica, per dir-ho així, de l'estudi més conegut d'en Brossa, que és el del carrer Balmes. I aquí estava doncs, en l'any 74 amb tota la seva esplendor. I ja veieu què significa tota la seva esplendor. S'entrava per aquella porta del fons i aleshores el Brossa et anava dient «Vigila, vigila, tot està ordenat». I tu deies, mare meva, on he de posar el peu, no?, per entrar, i un tou de diaris a baix. En fi, i a més ja veieu com està el balancí, en el qual, de fet, tots els balancins gairebé estaven ocupats i només en tenies un per seure. I aquest, normalment, el cul estava trencat i, per tant, doncs bé, havies de fer uns certs equilibris. Clar, aleshores aquí es veu una mica, després ja comentaré tot el que hi ha a l'arxiu, però ja veieu una llibreria que està força ordenada, en el fons. I després, esclar, el que crida l'atenció són les carpetes i papers de diari. D'això, de fet, això era el 74, sobre el 94 aquest estudi va patir una inundació, perquè estava doncs, a prop de la terrassa, era un àtic i donava a una terrassa. La porta tampoc no tancava gaire bé i amb unes pluges molt fortes va entrar aigua i el que era la catifa de diaris doncs va sortir a pales, vull dir que es va haver de llançar. Però tota la resta, doncs, ara també us ho explico amb alguna altra diapositiva, tota la resta doncs, es va morir el Brossa, doncs estava igual, i per tant, doncs, quan es va buidar, doncs, tot això ha anat al magma. Anem a veure una mica el que ens ha permès l'arxiu i d'on ve. Aquí la foto correspon a l'espai que tenia la Fundació Brossa en l'any 2012 i que, de fet, va tenir des de poc després, des que es va constituir la Fundació, l'any 2000. Era un pis molt gran de l'Eixample, de Llúria, Provença, i aquí és on va començar la Judit i va viure tot el trasllat a l'any 2012.
I cal dir que aquí és el desplegament del MACBA, la foto correspon al desplegament del MACBA, tots amb bates blanques, amb guants, amb l'ordinador, ja veieu ja el desplegament de carpetes grogues, la qual cosa significa un ordre, les consultes de l'equip del MACBA doncs, en el Llorenç, que és el catalogador que va entrar a la Fundació l'any 2003 i junt amb ell vam començar les tasques de catalogació de l'arxiu. Ell és la persona que en sap més de l'arxiu, és, en fi, l'arxiver ideal, i va anar molt bé per tot el que la feina feta prèviament, el traspàs a l'equip del MACBA i tots els dubtes que es van plantejar. Però a més vam aconseguir una cosa meravellosa, que malgrat que sempre davant de la contractació d'una persona tothom diu «ai, potser això no», doncs vam aconseguir que el contractessin en el MACBA i encara hi és avui en dia, i el MACBA ha entès que sense ell tot el que és la catalogació que encara està en marxa dels papers d'Ambrossa seria impossible. Bé, aquí és senzillament, teniu com una síntesi de com va anar a parar el MACBA. Clar, quan el Brossa mor, en l'any 1998, hi havia dos estudis. En aquell moment hi havia aquell del carrer Balmes, però també n'hi havia un altre, al carrer Gènova, que era on ell vivia en un bloc de pisos del carrer Gènova, i com que es feia ja molt poc, diguem-ne, utilitzable l'estudi de Balmes, perquè era molt ple, perquè ja tenia una distància per anar-hi, doncs finalment, i per la insistència de la seva companya, la Pepa, davant de l'Ajuntament de Barcelona, doncs l'Ajuntament de Barcelona li va donar un ajut, un vitalici, i amb el qual va poder llogar en el mateix bloc de pisos un pis com un segon estudi, al carrer Gènova. I en aquest estudi, a la sortida d'aquest estudi, és on va morir, perquè va ser a la sortida de l'estudi, que hi havia unes escales amb molt pendent, que ell no engegava mai la llum, no posava mai la llum, va ensopegar i bé, va anar a parar al replà i va morir. Aleshores, en aquests dos estudis és d'on procedeix bàsicament tot el que hi ha a l'arxiu. Quan ell va morir es va recollir molt precipitadament i entre que al final es va constituir la fundació i es va llogar aquest pis i aleshores tot va anar a parar en aquest pis d'aquesta foto. I els treballs de catalogació amb el Llorenç Mas, doncs van començar el 2003. També cal dir que vam aconseguir, gràcies a unes beques i a l'ajut de la Facultat de Biblioteconomia, que la biblioteca personal comencés a catalogar-se a través de la Universitat de Barcelona i després la Fundació Vilacases va ajudar per acabar la catalogació dels volums de la biblioteca. Tot i així van quedar la part de les revistes pendents. Tot això, biblioteca personal i tot l'arxiu personal, es va firmar una cessió d'ús que es diu amb el MACBA a finals del 2011 i el trasllat es va fer el 2012, que és la foto que correspon en totes aquestes accions prèvies pròpiament en el trasllat. Clar, què ens ha permès això? En primer lloc, doncs, un avanç fantàstic en la catalogació. O sigui, vosaltres arribeu en un moment en què no arriba l'any que el repositori del MACBA es pot veure una gran part, no tot, però es pot veure una gran part en directe a la pàgina web. Si aneu i aneu a arxiu, doncs, en tot cas, ja us passarà l'enllaç directe
la Judit perquè no us hi perdeu, però en els fons del MACBA doncs estan consultables i poseu brossa i Déu-n'hi-do el que hi ha i que es pot veure. Clar, s'ha avançat molt i després una cosa fantàstica és que es poden connectar els ítems de tot l'arxiu. I en el cas del brossa, en què tot es connecta, encara que estigui fent una cosa plàstica, la cosa plàstica es pot connectar amb un poema, el poema pot connectar amb una carta, en fi, totes aquestes connexions són possibles i per tant es descobreixen moltes relacions i és una font per conèixer bàsicament els processos creatius del brossa, com s'ho feia. Bé, aquí comencem per una cosa importantíssima amb en Brossa. En Brossa, jo sempre ho he dit, és el rei del reciclatge abans que s'inventés la paraula reciclatge. Bueno, s'inventés, que està ara molt de moda i tothom parla de reciclar, però realment ell tenia molts pocs mitjans i tot ho aprofita per escriure. Tot. Per tant, esclar, què trobem? Trobem que a vegades un ítem, diguem-ne, o un objecte o el que sigui, no és un, sinó que poden ser 2, 3, 4, perquè aquí mateix, per exemple, això és una novel·leta, que és una novel·leta molt curiosa, que tenia el Brossa i en els primers anys en què ell estava treballant, i que es diu curiosament Mr. Boo. I Mr. Boo, bueno, la paraula Boo és el nom xinès que el Brossa va adoptar quan feia activitats de màgia, perquè la màgia des de petit li va encantar. Amb el seu cosí Màrius, quan eren adolescents, van començar a fer les primeres actuacions com a mags i es disfressaven de xinesos mags, i ell, no sé on ho va veure, que va agafar el nom de Boo. Per tant, aquesta és una novel·la que ens connecta en això, però que és una pel·lícula, lliguem, per tant, amb tota la faceta cinematogràfica de Brossa, que Brossa coneixia molt, molt bé tot el cinema i era un admirador. Vull dir, la Filmoteca no va fer una cadira dedicada a en Brossa, perquè en Brossa, no en la Filmoteca actual, que és molt nova, sinó en l'antiga d'Avinguda Sarrià, allà sempre s'asseia a la mateixa butaca i, clar, doncs li van dedicar una butaca a en Brossa. Però és que, a més, aquí hi ha com un inici de poema, no? Vull dir, has de venir la marca del puny, l'esguard del vençut, el coratge blanc, etc. Això té pinta de poema, però esclar, busca'l, no? A vegades, esclar, el que no pot fer el catalogador és buscar totes aquestes relacions. Però si hi ha un investigador i que diu, bueno, escolta, això pot ser important i a veure a què ens aporta, doncs et fa la transcripció, ho posa a la base de dades i igual troba que això és un esborrany d'un poema sobre els anys finals dels 40 o els anys 50. Aquesta és la màgia de l'arxiu, descobrir aquest tipus de coses. També us recordo, però només com a recordatori, per veure la immensitat d'aquest home, doncs unes quantes xifres, no? Perquè com aquell que no diu la cosa. Va escriure 86 llibres de poesia, llibres estrictes de poesia escrita. Va escriure unes 300 obres de teatre. Teatre de text, esclar, teatre de text pot ser més llarg, un acte, 2 actes, 3 actes,
però després les accions espectacle, els ballets, els striptease, els monòlegs, les accions musicals, tot això és més curt. Per això la xifra augmenta significativament, però perquè de vegades un striptease pot tenir 10 línies. Cinema. En va fer pocs de guions, 2 l'any 1948 i 4 amb en Pere Portabella, no he posat la data, és a finals dels 60, a partir de l'any 67, i primers dels 70, proses de creació, de circumstàncies, que aquestes fa uns anys, l'any 13, vaig recollir-les totes. Ell les va recollir en 4 llibres i jo les he recollides en un volum que fa gairebé 800 pàgines. Poemes visuals, això és la part potser més coneguda, i a part, o sigui, té com unes 125 serigrafies, però també 77 llibres, que ja en veureu algun, entre 2 i 40 pàgines, que són les suites i els poemes evitables. Les suites són fetes entre el 59 i el 69 i els poemes evitables als 70. En veurem una petita mostra. Cartells, que també tots coneixereu, els objectes, uns 125 aproximat, encara falta fer el catàleg raonat d'objectes, instal·lacions, unes 25, i els poemes al carrer, que són, si no m'he errat, 21. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do i sobretot coses que són molt diferents, unes de les altres. I això és el que ens porta a diferents coses. I ara anem a veure alguns exemples. Clar, aquí de cartes n'hi ha moltes, són molt interessants, la seva correspondència, i jo només us n'he triat 2 per dir, coses que podem veure a partir d'aquí. Clar, una l'ensenyem en la visita a l'arxiu, que és la primera carta d'en Miró, que és aquesta de l'any 43, i que li diu: benvolgut amic, moltes gràcies per la vostra gentilesa d'enviar-me aquest poema tan ple de belles imatges. Jo estic ara ací en un racó d'aquesta magnífica i catalaníssima plana de Vic per a reposar-me per uns breus dies i després emprendré de nou la feina al Camp de Tarragona. Espero que al retorn em deixareu llegir noves coses vostres. Us estreny la mà, vostra Miró. Clar, és una carta molt bonica ja de l'any 43. Prèviament, el Brossa li ha enviat un poema que és un dels primers sonets que escriu, que aquest està publicat en un compendi que es diu Vall de Sang i que agafa obres des de l'any 1941. I concretament aquest poema que li envia és entre el 41 i el 43. I clar, això que ho podem creuar amb la carta que tenia el Miró, que està en la successió Miró a Palma de Mallorca. I en aquella carta està el poema, per tant ja sabem quin poema és, i sabem la reacció del Miró. Sempre que el Miró era fora, hi ha algunes cartes molt maques i també sempre es veu un Miró molt interessat per l'obra d'en Brossa. Li fa comentaris, en Brossa li envia, o sigui, allà a Mallorca hi ha moltes coses d'en Brossa perquè li envia poemes, li envia llibres, també a la Fundació Miró d'aquí de Barcelona, a l'arxiu, estan els llibres dedicats d'en Brossa, i el Brossa l'admirava moltíssim. És que concretament també hi ha allà una carta en què el Miró arriba a dir que gràcies per aquest poema plàstic, o no sé com en diu, que li ha enviat, i que casualment ell, en Miró, diu que està fent unes coses semblants. O sigui que és veure també el tarannà de les persones, no? És molt interessant sempre una correspondència.
Aquí, bé, podia haver-vos triat d'en Tàpies, que també hi ha correspondència, d'en Cabral de Melo, de molts personatges estrangers o d'aquí, però al final he pensat, mira, aquesta carta jo crec que és molt significativa d'una faceta d'en Brossa, que és una de l'Antonio Saura, de l'any 60, ja ho veieu, de maio del 60. L'Antonio Saura portava el grup del Paso, a Madrid, es van conèixer amb en Brossa a partir també d'en Tàpies i hi havia molt de contacte entre el grup, que ja no era Dau al Set, però el grup ex Dau al Set i el grup El Paso, i hi ha una sèrie de cartes d'en Saura. I aquesta ens reflecteix una faceta del Brossa poc coneguda. Y digo, querido Brossa, recibí tu carta hace 2 días. Te agradezco lo de los libros. Me interesa el de Alberti y de Hernández. Me dejo aconsejar por ti, pues si los libros que me indican están ya en la edición de obras casi completas de Aguilar, prefiero que me envíes estas últimas. Lo de Neruda lo dejamos, pues es demasiado las obras completas. Espero también recibir el Saturno. Si te parece, alguna vez podrías indicarme algo que puedas tú conseguir y que no se encuentre habitualmente en las librerías. Por mi parte, te envío ahora unos cuantos muñecos populares de Madrid, tal como te prometí hace ya algún tiempo. Me voy a Cuenca exactamente el día 26. Envíame pues todo allí, indicándome su importe. Un fuerte abrazo de Antonio Saura. Se está preparando un track para protestar sobre el encarcelamiento de varios pintores, ceramistas y un escultor, con motivo de la próxima Bienal de Venecia. Dime rápidamente si tú estarías dispuesto a recoger alguna firma, tapias, etcétera, con este fin. Rompe esta carta y sabiendo tu respuesta ya te enviaría el papel. Fixeu-vos, no la va trencar, perquè si no, no la tindríem, però realment és molt apassionant el tema, perquè aquí no parlen de textos de... Ai, perdó, que l'he passada. Bé, igual és que ara tenia no parla de coses artístiques, sinó que fa referència a la faceta d'en Brossa de vendre llibres prohibits. Perquè el Brossa, que no tenia un caure mort, que diríem, és a dir, per menjar, havia fet diferents coses i una que li havia agradat molt, que li agradava molt, era vendre llibres prohibits. Que, de fet, li va passar al Pedrolo, li va passar una cartera de possibles clients i li va explicar com anava això. I ell durant un temps va fer això. I clar, aquí què passa? Doncs que li enviava llibres en el Saura i clar, li devia dir, mira, tinc això, això, això. I el Saura diu, bueno, doncs aquest m'interessa el de l'Albert i el de l'Hernández i, bueno, a part de pagar-li, però li envia uns ninotets que li havia explicat que es feien a Madrid i el Brossa tan content. I d'altra banda també veiem aquesta protesta per uns pintors, ceramistes, etc., que van ser presos. O sigui que veiem aquesta Brossa com a activista, per dir-ho així. I doncs ara seguim... Ai, perdó. Seguim amb una cosa, que és a vegades les còpies. Aquí aquesta llibreteta l'ensenyem, i perdoneu perquè no la tinc en gaire bona resolució, i ens presenta, o sigui, és una llibreteta, això és d'aquells quaderns bastant petits, d'uns 15 centímetres d'alt, més o menys, 15 per 10 deu ser, i aquí, que posa de dalt, una cita d'Aragón, és una sèrie de fulls de llibreta que senzillament el que fa en Brossa és copiar, o millor dit, traduir. Algunes són còpies directes en francès, d'Atzarà, Aragón, etc. I d'altres doncs, les tradueix al català. És també, vull dir, és un paper aquest molt antic, dels principis dels anys 40, i el Brossa s'està formant. El Brossa va a casa d'en Prats, li deixa llibres, li deixa revistes, i ell copia i tradueix.
I encara més un que m'agrada molt, que és això, que això ja és el súmum, perquè aneu coneixent en Brossa, si no el coneixíeu, doncs aquí teniu una mostra. Això és també d'una llibreteta d'aquelles típiques, amb ratlles, i aquí a l'esquerra, diguem-ne, és la part del davant i a la dreta teniu la part de darrere del mateix paper. Aquesta part d'aquí, això de devorada nebulosa, és un poema que ja us he posat aquí, a quin poemari correspon, els sonets de Caruixa, de l'any 49, i més o menys és la versió definitiva, que està en llapis, hi ha correccions, però després també perquè quan ell era incapaç d'escriure a màquina i ho donava sempre a algú que li passés a màquina. També cal dir que aquest algú sempre era una dona, era el paper que feien les dones en aquell moment. I, clar, com que la seva lletra era una mica difícil, doncs li subratlla amb tinta o escriu de nou doncs, algunes paraules o senzillament lletres. I què hi ha al darrere d'aquesta pàgina que està, clar, reaprofitada? Doncs si us mireu, per exemple, per aquí veureu sobretot les frases d'exclamacions o negro, toro de pena, o sangre dura de Ignacio, o ruiseñor de sus venas, que no quiero verla. És el llanto por la muerte d'Ignacio Sánchez Mejías, de Lorca. És, per tant, doncs, un exemple del que us he dit abans amb l'anterior llibreta. Brossa també es va enamorar de García Lorca, però no únicament llegeixo el llanto por la muerte d'Ignacio Sánchez Mejías, sinó també me'l faig meu, no? És a dir, me l'apropio. I com me l'apropio? Doncs copiant-lo. I per tant tenim coses d'en Lorca, del Miguel Hernández, dels autors que ell anava descobrint i que li agradaven i que se'ls apropiava a través de l'escriptura. Això és un concepte molt curiós, però és cert que, clar, per exemple, igual que te'l pots apropiar aprenent-te de memòria aquest poema, te'l pots apropiar escrivint-lo. I el Brossa ho feia moltes vegades d'aquesta manera. Hem avançat una mica i aquí, és clar, una altra de les coses que té l'arxiu és que també té les publicacions de Brossa, revistes, articles, coses que apareixien a tot arreu i, evidentment, una col·lecció completa del Dau al Set. Us ensenyo aquí senzillament dues pàgines molt representatives de dos números molt representatius. Una és el número de l'any 50, el novembre del 50, on justament el número no és altra cosa que l'oracle sobre Antoni Tàpies que va escriure el Brossa. I aquí, a més, hi ha un autorretrat d'en Tàpies que manifesta molt com treballava el Tàpies en aquella època, figuratiu i també molt semblant al que feien en Cuixart d'aleshores o el Pons. I el Brossa, que feia de profeta, els hi va fer 3 oracles, un per cada pintor. I imitava també els llibres dels profetes. Cal dir que en la seva biblioteca també té tots els llibres dels profetes de la Bíblia, que tenia una obsessió per aquest món, i com que els tenia els llibres, sap imitar molt bé l'estil. I aleshores comença dient Joan Brossa. Va venir una veu i va dir Joan Brossa, profetitza sobre Antoni Tàpies. I aleshores el Brossa profeta li diu coses màgiques, no? En un bou faràs hisenda i jo què sé, vull dir que li vaticina el futur. I aquí és una altra mostra que també m'agrada molt perquè és un dels números de Dau al Set, de gener-febrer, del 49, en què la simbiosi Pons-Brossa és més clara, no?
el Pons pinta aquest personatge molt demoníac, com ell feia, i el Brossa li posa aquesta... O sigui, és com una historieta, no? Perquè aquí a baix, que diu i Patarrau, que deu ser aquest bon home, diu en cova fosca les berrugues fan un fil vermell. Això que és una imatge hipnagògica. El Brossa treballava amb imatges hipnagògiques, sonores, visuals, a través de paraules, i aquest és un bon exemple, no? Vull dir, en cova fosca les berrugues fan un fil vermell. Sona magníficament bé, té força plàstica. Bé, és el Brossa que barreja tota una quantitat de coses i que ens ho demostra en publicacions, però d'això podem tenir alguna cosa prèvia. En fi, és a dir, l'arxiu et permet anar estirant del fil. També en l'arxiu han anat a parar documents de l'època de Dau el Set, però que no van acabar de sortir o senzillament eren proves, i com aquesta, que és una carpeta que de fet no en sabíem l'existència i que en el trasllat des del carrer Llúria al MACBA va sortir aquesta carpeta amb coses d'en Pons. I això és un gravat, però que també ens mostra aquesta conjunció que es dona amb alguns llibres i algunes coses fetes durant els anys de Dau el Set i que ens mostra el Pons d'aquella època, molt semblant, ja veieu, en el Patarrau, però també la inventiva del Brossa, inventiva per inventar noms, no? Perquè aquests éssers d'aquí els hi diu Ilka i Beixa han estat menjats pels corbs, pobrissons. I aquí aquest altre, que és molt divertit, que és com un joc. Fixeu-vos, al darrere, això està al darrere de l'anterior gravat. I diu, un pelegrí va a agafar romanins per a fer foc. En passar ell entre dos pins avets, esparverat, veu a l'os arraulit udolant. Però aquí hi ha trampa. Això és com els nens que fan aquestes trampes i aquests jocs. No sé si avui en dia encara els fan, però són jocs divertits. I què passa? Què s'amaga en aquestes 4 ratlles? Doncs s'amaguen una griva, un gafarró, un passarell, un pinsà, un esparver, un alòs i un udó. Una sèrie d'ocells. Per tant, vull dir que és un joc, senzillament, però aquests jocs sonors en Brossa, especialment en l'època de Dau el Set, en té molts d'aquests. Bé, anem avançant. Què més tenim en l'arxiu? Esclar, fotos. De fotos us en podria passar moltíssimes, és molt interessant, el veus amb uns, amb els altres, però també aquest episodi és important en la vida d'en Brossa, que és que, clar, tots els amics de Dau el Set havien aconseguit anar a França, que en aquell moment era on tothom volia anar, no? Fos pintor, fos escriptor, fos dramaturg. I el Brossa, que era el més pobre de tots, doncs no tenia per anar-hi. Però finalment ho aconsegueix l'any 56 i fa una estada com de 6 mesos a París. Aquí el teniu amb els col·legues, diguem-ne, que les 2 fotos hi ha les mateixes persones i posades de la mateixa manera, que la noia és la Consol Villaubí. Era ballarina, teniu un poema aquí escrit a París dedicat a ella. La Consol Villaubí després es va casar amb l'Arnau Puig. L'Arnau Puig ha mort no fa gaire, i la seva dona, la Consol, va morir l'any passat. Però va ser molt amiga d'en Brossa i també els primers ballets que escriu el Brossa els hi dedica. És a dir, que és un ballet que és anti-ballet, no? Vull dir que se'n fotia de les ballarines amb tutú i totes aquestes coses.
però aquí tenim la Consol Villaubí, tenim el Joan, em sembla que es diu Joan Vilacases, un pintor, que és el que li va deixar el seu estudi per instal·lar-se allà a París. I gràcies a això el Brossa va poder estar coneixent tots els museus, anant a exposicions, veient molt de teatre, veient moltes pel·lícules, etc. durant aquell temps. El Brossa i l'altre és l'Albert Blancafort, un músic. O sigui que aquí estan tots quatre i després una mostra del que ell va escriure dintre d'un poemari que es diu Poemes de París de l'any 56 i que és un poema que el mateix Brossa ha comentat en alguna entrevista. Fixeu-vos que diu Rue Bonaparte. I vosaltres podeu anar molt a prop de Saint-Germain-des-Prés, està aquesta rue, és una curteta, i podeu anar. I aleshores aquí el poema és això. Au lit de Florence, restaurant de Beaux-Arts, horlogerie Omega, art ancien et moderne, librairie de signes, de fins d'afficher, prohibit fixar, enganxar cartells, diríem. Matériel pour artistes, objets casques, antiquités, tintorerie, pressing, le pré au clerc. Bona manera de fer poema. I el mateix Brossa ho diu, Diu, a veure, si jo vull transmetre a la gent com és el carrer Bonaparte, a veure, què he de fer? He de començar a descriure'l, he de començar tal? Doncs senzillament faig una llista dels establiments que hi ha en aquell carrer i ja està, no? Així la gent sabrà què hi ha en allà. I si aneu ara, vaig descobrir que Le Pré au Clerc, un restaurant, encara hi és. De la resta, em sembla que res. De res. Però bé, veieu les connexions. A més, en aquest cas, quan fem la visita, però això no ho tinc escanejat, també s'ensenyen uns fulls que posteriorment el pintor Vilacases va fer sobre l'estada del Brossa a París. O sigui que també és una cosa interessant, és la visió d'una persona que va allotjar el Brossa a casa seva, al seu estudi, i que després explica els fets i les coses que el Brossa feia a París. Encara més coses, esclar, què més tenim en un arxiu? Doncs aquest, per exemple, aquest fullet que es diu que és com un fulletó d'aquests de mà, d'un espectacle de Luigi Pirandello, que el Brossa va veure a París. El Brossa va guardar molts dels prospectes, tant de museus com d'exposicions com de teatres, de les coses que va veure a París. I això és molt interessant, perquè si no ho explica el mateix Brossa o si no ho expliquen els amics, no ho sabem. Però si tenim un exemple de dir, sí, vull dir, el Brossa allà va veure Pirandello, va veure Samuel Beckett, va veure una sèrie de coses. Aleshores ja després podrem parlar amb més coneixement de causa. O també de coses que dius, mira quina combinació, aquest és a Barcelona, és fet per diguem-ne, Cobalto, era una activitat del grup Cobalto 49, i es refereix a la clausura de l'exposició, d'una exposició de Pons Tàpies Cuixart. No tenim la data, suposem que és de primer del 50 o per aquesta data ha de ser més o menys. Els presentados per Guillermo Díaz Plaja i els poetes són Anna Inés Bonín, que no la coneixem, Juan, Juan Brossa, J.B. Foix, Julio Garcés, Rafael Santos Torroella, que ja sabem que estava al grup Cobalto, i Joan Teixidó, també escrit com a Juan, i que darán a conocer alguna de sus últimas poesías en el Instituto Francés, que és on passava tot. I gràcies a l'Institut Francès, doncs el Tàpies, per exemple, va aconseguir la seva beca per anar a París per primera vegada. Per tant, això també ens ajuda a conèixer què passava, com el grup, per dir-ho així, castellà es barrejava amb el català,
com el Brossa llegia poemes al costat d'un foix o al costat del teixidor, etc. Altres coses també de què ens serveix l'arxiu, algunes publicacions i algunes publicacions allò importants. Hem parlat de Cobalto, també gràcies al segell Cobalto i gràcies al Santos Torruella, que ens apareixien en l'anterior diapositiva, tenim la publicació l'any 51 d'un llibre escrit per en Brossa l'any 50, que és En va fer Joan Brossa. Un llibre molt important perquè el Brossa passa d'aquests sonets i aquestes coses màgiques de l'època de Dau al Set a tocar de peus a terra, per dir-ho així. I aquí té un pròleg del Cabral que també és fantàstic. I què hi ha en el llibret aquest quan es passa la primera pàgina? Doncs un dibuix que és un retrat d'en Brossa fet per en Pons. I així coneixem el Brossa de l'any 51. Però, esclar, és a dir, també, ja ho hem dit, en l'arxiu hi ha totes les publicacions d'en Brossa i n'hi ha algunes també tan curioses com aquesta, que es diu Pluja i que la van fer tot un grup d'artistes de Gràcia a l'any 73 i que aquest llibre és posat en llibre el que havia fet Brossa amb un dels poemes habitables. És el poema habitable número 31 i es diu Pluja. I ja veieu què és, no? Només us poso 2 fulls. Sembla que en total n'hi ha 4. Però són fulls, senzillament, passats per la pluja. O sigui, els hi ha tocat l'aigua i per això estan així, arrugats. Doncs això és un llibre preciós dintre de la seva simplicitat. Aquest, si el voleu veure, em sembla que el tinc per aquí a casa. I què es poden veure? Doncs també en l'arxiu tota la meravella de les suites de poesia visual. Aquí teniu, per exemple, 2 mostres d'una suite de l'any 59. Ja veieu que són coses en collage, són coses molt simples, molt senzilles, coses que retallava, que enganxava, coses que foradava el paper, etc. I aquí en teniu també 2 mostres de 2 fulls d'una suite que es diu Sèrie de poemes, en què ja veiem com anava cap a l'essència. Esclar, tot això són carpetes, el que ell en deia suite, doncs eren carpetes amb fulls de paper numerats, com podeu veure, perquè aquí es pot llegir perfectament el número 19, i en els quals hi enganxava o retallava o feia de tot. Veieu que aquí hi ha 2 mistos que, esclar, al pas del temps, el fòsfor ha fet de les seves, normal, i després en l'altre full, doncs veieu, és un tros de feltre retallat i sota una agulla d'aquestes de cap. Clar, a partir d'això es poden fer meravelles. Això ha donat molta inspiració en els mestres perquè és com una font d'inspiració i dir, a veure, a partir de qualsevol cosa es pot fer un poema. I un poema que ens digui, ai, sí, mira, jo hi veig unes flames o jo hi veig un gall, jo hi veig, jo què sé, podem veure moltes coses. I d'altra banda, com que són collage, també l'arxiu ens permet veure d'on surten les coses. I aquí en tenim un preciós, i que, o sigui, aquí a la dreta teniu un full d'aquests de sèrie de poemes, que és la mateixa sèrie que hem vist abans, de l'any 60. Però què s'hi pot trobar en l'arxiu? Doncs s'hi pot trobar això, aquesta propaganda de Grandes Almacenes del Siglo, i veieu que hi ha
un trosset retallat. No hi és. I què passa? Doncs que si poguéssim treure el full de paper que hi ha a sota de la transparència d'aquest senyor amb barret, doncs resulta que és el retall exacte, mil·limetrat, d'Almacenes del Siglo. És molt curiós, això. També és el descobriment de dir que qualsevol cosa ens pot inspirar, que totes aquestes propagandes, a més aquestes, clar, està plena de glamour i d'una època que no sé d'on t'ho devia treure el Brossa, però està anunciant l'invierno del 1926-27. Ell va néixer el 19, per tant, això era un paper que devia trobar per casa, no? Però en què ho converteix ell? És a dir, ho enganxa i fa una transparència i aquí és, bé, et dirà el que vulguis tu veure en aquest senyor. Això no passa sovint, i això també cal dir que de vegades és producte de la casualitat, perquè tota la part de diaris que van passar al MACBA o de prospectes, cosetes que un té per allà i que no saps per què són, doncs ha quedat com per fer la catalogació en darrer lloc. Però aquest, un dia que estàvem mirant caixes, el Llorenç i jo, el Llorenç em va dir, mira què he trobat. I clar, jo de seguida vaig pensar, dic, calla, això em sembla que correspon a una suite, a una cosa, aquell senyor del barret. Ho vam medir i efectivament era exacte. Més coses. Ara anem a una sèrie de poemes que podem trobar dintre del Saltamartí. O sigui, i que a partir d'una cosa que vaig fer sobre el Saltamartí i amb l'ajuda del Llorenç vam veure on estaven algunes fonts d'inspiració dels primers poemes visuals que el Brossa incorpora en un llibre, que és el cas del Saltamartí. Ell ja feia poemes visuals, té poemes experimentals que ell deia en els anys 40, però després, a partir del 59, com el que us acabo de mostrar, ja feia poesia visual, encara que no s'anomenés d'aquella manera. Però quan fa el llibre El Saltamartí és la primera vegada, és un llibre escrit, és el llibre aquest amb una edició i ara s'ha fet una reedició que tinc per aquí, i en aquest hi ha uns poemes visuals. N'hi ha un, que aquest és l'esborrany d'aquest poema, en què és l'esborrany que després anava cap a l'editorial. I per tant el Brossa intenta fer-ho el màxim de bé possible perquè els editors en facin la reproducció. I aquí, després la reproducció és, no sé si ho veieu, aquí és la pàgina del llibre, no? Clar, o sigui, el Brossa ho dibuixa i després l'editor ha de fer-ho el màxim de proper possible. I és clar que el Brossa recordava aquestes gerretes que servien per mesurar líquids i que tenien en les bequeries, o sigui, allà on anaves a comprar la llet. Però és que, a més, és clar, quan trobes un llibre que dius que hi fan la Biblioteca de Brossa, un manual d'aritmètica, doncs aquí trobes les ampolletes per mesurar el doble litre, el litre, el centilitre, etc. Per tant, és molt veure com ho extreus de la realitat. Un altre cas, també en el Saltamartí, també tenim una taula de billar en el Saltamartí i aquí, a més, també tenim un trio impossible, que és aquest poema que senzillament ens diu reunir les tres boles dins el triangle, tot fent-les entrar per l'obertura i que això és un joc d'habilitat. Bé, ara potser no el trobo en el Saltamartí, però ja el buscarem. Senzillament és un croquis d'una taula de billar, que és semblant
aquest tratado de billar. Clar, és que el Brossa té en la seva biblioteca cada cosa que dius, vols dir que jugava al billar? Probablement no, però, clar, li interessava, perquè potser quan ho va veure diu, mira, faré això que és prou interessant, aquestes coses, i aquí tenim el poema escrit i l'altre. Altres coses, per exemple, i seguint en el Saltamartí, per centrar-nos en un poemari, però això ho podem trobar en qualsevol, els canvis que es fan. Aquí teniu un manuscrit a l'esquerra d'un dels poemes que es diu Catalunya, i a la dreta ja teniu gairebé la versió definitiva, perquè ja algú li ha passat a màquina, però fa un canvi a darrera hora, perquè el poema és idèntic. Al fons del mar s'enfonsa la meva pàtria, una màscara que riu, una màscara que plora, i la tardor té la columna tancada. Està claríssim. Aquí, per exemple, alguna vegada s'ha reeditat el llibre i algú ha dit, però no serà la columna trencada? A veure, no hi ha cap dubte que és tancada aquí en la part mecanografiada i en la part escrita. Però el Brossa fa una cosa, que és guixar la paraula Catalunya i posar Gòtia. Gòtia seria com terra de gots, dels godos. Per què? Bé, aquí entra el terreny de la suposició, però potser parlar de pàtria i la màscara que riu, la màscara que plora, la metàfora aquesta de la tardor, i posar Catalunya és donar-ho massa mastegat. I en una relectura, doncs bé, això és com una cosa, posem dels temps passats, encara que potser duri, doncs posem-li un altre títol. I li posa aquest de terra de gots. És a dir, que veieu que es pot veure aquest tipus de coses. D'altres, doncs, també és molt divertit, veure el procés. Aquí, això, el primer paper no és d'en Brossa. Vés a saber, vull dir, si li va preguntar a algú d'un colmado, escolta, això és interessant, això dels cafès, dona'm els noms de quins varietats tens. I li posa aquí el natural superior, el torrefacte superior, el corriente, l'Angola, l'Ibèria, i aquí doncs posa una llista de natural. Aquí està en corrent, torrefacte superior, una versió definitiva canviat, i llebeig, bufarut, mestral, tramuntana, però aquí també ha canviat el mitjorn per el bufarut. I amb el molinet de cafè, molí de vent. És un joc, això, amb aquestes paraules. I crec que aquí, exacte, tinc el mecanografiat, però corregit de... Fixeu-vos que en realitat amb aquesta versió mecanografiada ell tenia marques de cafè, barreja de marques, moca, tupinamba, marcilla del corrent, molinet de cafè. I aquí ell ja té la rectificació per natural torrefacte corrent superior. I l'altre venia la cosa de vent serè, marinada, vent de dalt, tramuntana. I ara ja ho va fer millor, llebeig, mitjorn, mestral, tramuntana. Potser no sabia els noms correctes dels vents, se'n va assabentar fins que finalment fa la darrera versió. És tot un procés, això també per la gent que comença, pels aprenents de qualsevol cosa, per anar a fer poemes amb paraules ben senzilles, quan un adquireix vocabulari, en fi, vull dir, hi ha moltíssimes coses. Altres històries, i que aquí és la meva creativitat, la que ho ha relacionat, perquè d'alguna manera un hi pensa, que és amb aquesta, a veure per aquí el tinc, aquest poema també pertany al Saltamartí i és dedicat al Manolo Millares. Aquí sota teniu un fragment d'un quadre del Millares que a mi, d'alguna manera, em suggereix aquest poema. Però això és personal. I aquí, el
terrabastall aquest diu: la taula està parada tal com ha de quedar fins a la fi del banquet. Al centre hi ha un ram de flors, als extrems canelobres en pantalla, les compoteres i els plats davant els coberts. Les copes estan posades per ordre de mides. Brillen els coberts d'argent i la vaixella és de porcellana antiga. Prou! El poeta, fet una fúria, arrenca les estovalles i volca la taula tot cridant indignat. Bé, tirem-ho per terra, tot això d'una taula ben parada. Que per això m'evoca aquesta pintura matèrica, diguem-ne, del Millares. Però el mateix Brossa, la idea d'una taula molt ben parada, l'agafa per aquesta instal·lació del Brossa, que potser heu vist alguna vegada, que es titula El convidat i que a la dreta ens hi ha posat un garrot vil. És com allò de dir, bueno, quina és la teva darrera voluntat? Doncs hi ha aquest impacte i aquest xoc entre el garrot vil i la taula super ben parada, que el Brossa, d'acord, aquesta instal·lació és de l'any 91, si no recordo malament, però segurament que tenia en la ment el Salvador Puigantic, al qual li va dedicar un poema, un sonet i un parell de textos més, que d'alguna manera la mateixa idea, encara que sigui com a tractament i trencament i indignació, està en aquest poema. Això ja són unes relacions que jo veig. No són tan directes, però els temes, com en qualsevol autor, es reprenen. La qüestió dels llibres també és una de les meravelles que es poden veure en l'arxiu, que és veure aquests llibres en directe, perquè, és clar, aquí veieu una reproducció i una reproducció petita i, per tant, no podeu gaudir plenament del que és el llibre, del que és desplegar-lo, les pàgines que són grans, etc. I és una de les grans llibres d'artista fets amb entàpies, que és el primer, perdó, no és el primer, perquè abans ve Nocturn Matinal, que és del 70. Perdó, no, 70? No, doncs aquest és primer, sí, aquest és el primer, tot i que hi ha un col·lectiu que és el Cop de Poma. Això, el mateix Brossa diu que novel·la és una òpera gràfica, que és com una temptativa de comunicació amb la realitat de cadascú tal com es coneix. I són dos esforços paral·lels, poesia i plàstica, que diu que breguen per transformar la narrativa i assolir un nivell més complet i expressiu del llenguatge, igual com succeeix a l'òpera, amb la poesia i la música dramàtiques. Aleshores, què és aquest llibre? Doncs aquesta és la part d'en Brossa. Ara aquí jo us ensenyo només Brossa. Unes pàgines, però ja veieu de què va. Primera es titula novel·la i comença amb aquesta primera pàgina, certificación en extracto de acta de nacimiento, sense cap nom. És una reproducció tal com eren els certificats de naixement en aquell moment. Aquí sota, entre els múltiples pàgines de Brossa, tenim això de reclutes en caja, que era quan després del servei militar, després quedaven en caixa, aquí teniu unes impressions, i aquestes són algunes de les pàgines finals en què el document va al costat d'una serigrafia d'en Tàpies. Ja veieu que cap al final hi ha el carnet de pensionista i que al final és aquest. És aquest que teniu aquí sota, amb aquesta mena d'ésser amb màscara i tot negre, i que el document és el parte de fallecimiento y encargo de servicios, és a dir, la factura
de pompes fúnebres de l'Ajuntament de Barcelona i tot el document buit, això sí, el document està buit, perquè amb la idea de novel·la, una novel·la és com la vida d'una persona, n'hi ha molts més, hi ha el certificat de matrimoni, el diploma de l'escola, n'hi ha tot el que, d'alguna manera, una persona, els papers que la societat, l'administració, doncs, l'imposa en aquella persona. I amb tots aquests papers, més la part del Tàpies, l'explosió d'en Tàpies, fan aquest monument que és aquesta novel·la, que és per plantejar-se la vida de la persona, de l'ésser anònim en aquesta nostra societat, que ha canviat ara una mica la cosa, perquè els tenim molts papers per internet i tot plegat, però el que en diríem la burocràcia continua ben patent i ben clara en la nostra societat. I aleshores ens n'anem a un dels... O sigui, en el fer de les suites amb en Brossa hi ha com una evolució cap a cada vegada més pàgines. I algunes d'aquestes suites, perquè entengueu una mica el que són aquestes suites, tenen un fil unitari. Aquesta us l'he portat sencera, aquí teniu només la primera pàgina i alguna del mig, i si tenim temps, en tot cas passo del tot el PowerPoint i quan acabem podem mirar la suite sencera. És a dir, el que seria un full a darrere l'altre, que no és el mateix vist així que quan un fa el gir del paper. I el veu, i a més, en aquest cas hi ha poemes moltes vegades no només per la part del recto, sinó també del verso. I hi ha com una història aquí darrere, una història d'amor. Per tant, si després la podem veure, aquesta història d'amor, potser entengueu i podeu comentar com és aquesta història d'amor. De fet, en realitat és com la construcció d'aquests llibres per seqüències o diferents leitmotivs. Aquí és una foto de l'exposició que va haver-hi en el MACBA, en què aquests llibres, per exemple, això és un poema habitable, estaven exposats d'aquesta manera. D'aquesta manera el veies tot i podies veure tots els fulls, però era com fer una mica de trampa, perquè en realitat la gràcia del poema és que tu, si et trobes, per exemple, aquesta NY en un determinat moment, després que has passat una sèrie de fulls, arribes a una altra N amb una gilet a sobre. Tu ja et pots fer una mica una idea, dius, ostres, NY, això ho fem servir els catalans, és a dir, en català, però una N amb una gilet potser és la ñ, que l'hem tallada, però és que després a baix té coses més explícites. Aquí, vull dir, no es veu gaire, però aquí on senyalo és un full amb les lletres de llibertat, totes, cadascuna pel seu costat. I aquí, aquesta que apareix per aquí entre el meu braç i la companya, els cabells de la companya, aquesta porta un títol que diu que tapa una C. Les coses ja no són més explícites. De què? D'Espanya, no? Que tapa una C de Catalunya. I bé, i aquí va haver-hi altres elements. Això és com aquesta construcció d'aquests llibres visuals. O com un dels llibres visuals, aquest poema habitable, que és Poemes per a una oda, només us he posat 2 elements. I és perquè, a més, aquests poemes habitables els va poder editar el mateix any 70. Però aquests poemes per a una oda, l'última oda és aquesta notícia retallada, fixeu-vos, hi ha oda, i després una notícia que diu 3 muertos y varios heridos. Per tant, s'entén que tots els poemes anteriors van cap a aquesta oda i que aquesta oda
que gairebé es pot llegir, perquè ja veieu que al començament el Gobierno Civil de Granada ha hecho pública la siguiente nota, esta mañana, tal, sin esperar la reanudación de las conversaciones, i és una notícia d'uns obrers que protesten i reivindiquen la seva pujada de sou, però que en algun moment diu que la policia va ser agredida pels obrers. I que, esclar, la policia no va tenir més remei que defensar-se i que, fixeu-vos, és a dir, aquest trosset d'aquí que diu ante la gravedad de los hechos, i el capitán, i diu les noms, que manejava la fuerza i tal, van tenir diverses lesiones. Y ante la gravedad de la actuación, desproporción numérica y reiteración de los ataques, hubo necesidad de repeler la agresión, produciéndose lesiones a varios manifestantes, 3 de los cuales fallecieron. I bueno, pues això és una notícia, com aquelles, diguem-ne, no són notícies falses, són notícies manipulades, són notícies que realment adopten un punt de vista que realment no és el que segurament devia succeir. Però aquesta, en la publicació, va haver-hi, o sigui, ja preveient la censura d'aquest darrer poema, el va canviar. I el va canviar per aquell altre que hem vist abans, de les lletres llibertat, totes cadascuna pel seu lloc. Però aquí també veieu com tot estava connectat políticament, perquè en un poema anterior posa un record i és un full de calendari del juliol del 36. O sigui, tot és intencionat. Els poemes visuals, alguns ens plantegen incògnites, però els altres són molt clars. I aquí us en presento un d'aquests divertits que si estiguéssim en l'arxiu no veuríeu més que el sobre. O sigui, vosaltres agafeu aquest sobre que porta el títol d'Espanya i que l'obres i a dintre hi ha una carta. Ja veieu, és del tamany d'una carta, encara que aquí, treta la carta, doncs la carta la teniu ben visible i més gran del compte. Però fixeu-vos que aquí es pot apreciar la manipulació de la carta. Perquè, esclar, tu comptes i dius, no em surten els números. Això són 8 copes. Esclar, ell ha retallat els 2 nous d'una altra carta i ha posat el 9. I això li ha posat el títol d'Espanya. Després, aquest joc de treus la carta, que en el Brossa també es produeix molt, hi ha sobres dintre del sobre i dintre del sobre, doncs després, més tard, en l'any 71, poc després, en els primers pòsters poema que edita el Brossa, ja hi és. I després s'ha reproduït en diferents litografies al llarg dels anys. I, clar, dius, bueno, doncs què és Espanya? Doncs Espanya és això. Ens diuen que 9, però no és 9, és 8. Més documents, i ara que utilitza... Dèieu, perdó? Algú... Més documents. A veure, això és una carta. El que passa que dius, a veure, què passa amb aquesta carta? És una carta de la Magda Bolomar, la dona del Moisès Villèlia. Y només us en llegeixo el primer tros. Le digo, estimado Brossa, aprovechando este lapsus de silencio, pues tengo a los críos de la Terry, incluida la Terry, que se han ido a la montaña, te envío toda la documentación que tengo del amado perro Jaboc, ya que Moisés me dijo que te gustaría tenerla. No me agrada desprenderme de ella, pero siendo para ti, transigo. I això després ja, vull dir, bé, és més particular, diguem-ne, la carta. Però si anem al següent, una part de la documentació que li envia és aquest certificat de la mort de la fitxa del gos Jaboc aquest, que nombre de l'animal, Jaboc, sexo masculino, edat, raza, peso, tot plegat. Per què volia el Brossa això? Per què li havia demanat a la dona del Moisès Villèlia això? Doncs per fer aquest poema.
per fer aquest poema que teniu aquí amb la visió, vull dir, en la versió amb llapis i que després trobaríeu també en el Saltamartí. És senzillament que ha fet un gos i li va posant el mateix que hi ha a la fitxa, nom de l'animal, sexe, edat, raça, pes, un capa, diu? Sí, o l'empadronament, observacions, la vacuna, la data, la fitxa. Això ho ha utilitzat per fer un poema. És una mica com lo de la novel·la, no? És a dir, agafar la fitxa, però deixar-la en l'esquelet. I aquest, que és posterior, perquè aquest és de l'any 91, doncs un altre paperet, i que al Brossa li devia encantar, no? Que és aquest, diu, díganos lo que piensa, cómo lo quiere, y es de un restaurante. ¿Le ha gustado nuestra comida? ¿Le ha parecido casera? ¿Destacaría algún plato? ¿Los postres le parecen adecuados? ¿Cuál ha sido su bebida? ¿Cómo le resulta el precio? ¿Caro, barato, precio justo? ¿Le han servido con rapidez? ¿Han sido amables con usted? ¿Esperaba otra cosa de Carmen? Añada su comentario o consejo. Gracias. Nos será útil y en su próxima visita habrán mejorado las cosas por su colaboración. Sea feliz. Què fa el Brossa? Doncs fa, perquè això ho ha posat després, fixeu-vos que aquí ja ha passat del llapis a la tinta, però el títol li posa al final, Enquesta o la crisi dels versificadors. I li agrada el llibre? En destaca alguns versos? Com li sembla el preu del llibre? N'esperava una altra cosa? Afegeixi comentaris o consells. Moltes gràcies. Em serà útil i en el proper llibre hauré millorat els versos per les seves observacions. Em pot estar segur, segura. Això ja ho devia fer quan entrava la moda aquesta de dir segur, segura. No? I se n'en fot, esclar. Però com utilitza coses que, en fi, vull dir que podem sorprendre'ns, potser perquè no esperem habitualment una enquesta com aquesta quan marxem d'un restaurant, no? I això, doncs, és d'un llibre ja dels últims llibres de Brossa. I ja, doncs, anem acabant també pel muntatge dels llibres. Crec que aquest llibre val la pena de posar-ne algunes planes, perquè és un llibre fet amb Joan Miró, en homenatge a Joan Prats, els tres Joans. I és tot un joc, un joc en què el Brossa agafa poemes d'ell anteriors, de diferents llibres, i aleshores, doncs, o bé ell insereix coses, com aquesta carta, o bé el Miró també hi afegeix. Això és una pàgina que està retallada i aleshores pots veure un dibuix que està sota. I anaven jugant. O, per exemple, aquesta que fa molta gràcia, perquè la pàgina aquesta de M'agrada el sonet Mosquer, feta per en Miró, al costat té un sonet que es diu sonet Mosquer, però l'altre de la casa és preciós, perquè resulta que totes les es i les as doncs estan dibuixades per en Miró. És aquell del meu paraigua el tinc al dormitori, dic que l'armari gran és al saló, i va dient coses que la casa té tot fora de lloc. Són poemes anteriors, però poemes amb els quals juguen. Igual que aquest Gran Palais, que té un tros del poema en francès, perquè era la inauguració d'una exposició de Miró al Gran Palais a París, i pel mig hi ha un full mig trencat amb un dibuix d'en Miró i el poema també queda partit. Vull dir, Gran Palais, aquí el podeu llegir, perquè diu reproducció de... I faltaria un trosset perquè en realitat la foto hauria d'haver captat, diguem-ne, desplegat el plec que hi ha aquí al mig amb el dibuix del Miró. I en realitat això ho pots veure entre una banda i l'altra i és l'anunci de la inauguració de l'exposició del Miró. Això és un fragment en un tros que diu Joan, la pàgina anterior em suggereix gairebé un altre llibre. És el Joan Brossa que li diu el Joan Miró i de vegades és el Miró, com en aquell sonet Mosquer, que li diu que li agrada el sonet que està al costat.
Són jocs realment fantàstics. O aquest del llop girat, això és un poema del Brossa. I aquí doncs, està tot escrit per al Miró, però és que el mateix Brossa aleshores, a partir del poema, fa aquest poema visual. O sigui, el poema arriba un moment, perquè és un llop, i per això es diu el llop girat, i diu, al vespre veig el llop tot doblegat badant un pam de boca grut endins. Amb el puny clos i tot arremangat, li fico el braç pel canal del coll fins a la cua, que agafo bé amb la mà. Reculo el braç i ja segueix la pell, restant el llop girat de l'inrevés com una mitja. Poc va canviar gens de forma, però fet un cabdell d'entranyes, va fugir camps a través. I aquí es pot veure en la bola aquesta, que representa aquest cabdell d'entranyes girant per muntanya avall, amb el tros, amb el poema posat com una bola. És a dir, que això és realment una explosió de creativitat per part de tots dos. Altres coses, ja per anar acabant, que podem trobar dintre de l'arxiu, doncs això és com un índex de poemes objecte del Brossa, numerats i petits dibuixets. Hi ha altres fulls, és a dir, quan fem la visita, aquest és com molt endreçat, perquè és com si diguéssim, mira, per recordar-me'n dels poemes objecte que faig, faré un índex, no? Doncs això és l'índex. I aquí hi ha poemes fets per en Brossa i amb el nom ben petitet, reaprofitant papers. És com un recordatori. D'altres vegades no, és l'esbós. I amb això dels esbossos, aquest és molt divertit i em va fer molta gràcia quan el va descobrir el Llorenç Mas, perquè no sé si coneixeu aquest poema d'aquí baix, que és un poema visual d'en Brossa, fet en litografia, que és de l'any 89, que és aquest Miami Beach. Doncs en l'arxiu que hi ha la postaleta d'on va treure aquest paisatge nevat. O sigui, és una postaleta real, un paisatge nevat. Però també hi ha com una primera maqueta del poema visual i el que no hi ha és Miami Beach, sinó que hi ha Lloret de Mar. I aquest Lloret de Mar, doncs, resulta que l'etiqueta aquesta és el logo que tenia Lloret de Mar des que va començar a ser ja una vila turística. El Brossa li tenia bastant de mania a Lloret de Mar, una novieta d'ell, la Madelon, que treballava en turisme en els anys 60, va estar un temps a Lloret de Mar i el Brossa a vegades anava a veure-la, però no es volia estar mai a Lloret de Mar. I estem parlant de l'any 60 i primers 60. I no volia anar-hi mai perquè allò ho trobava molt estrany, aquell món fet per turistes, etc. I sempre, si es trobaven, se n'anaven cap al Montseny o cap a una banda que no era el mar. I té un sonet que acaba dient lloro Lloret, Lloret de Bar. Així qualificava, Lloret de Mar. I, a més, també a l'arxiu hi ha una entrevista que hi ha als últims anys d'en Brossa que un periodista nord-americà li feia i li preguntava al Brossa: vostè per què va posar en un poema seu això el va dedicar a Miami Beach? I ell contesta que en principi no era Miami Beach, que en principi ho havia pensat per Lloret de Mar, però que va pensar que potser, com que ja en aquell moment els seus poemes visuals viatjaven, anaven fora de Catalunya, que la gent no sabria on era Lloret de Mar. I per això ho va canviar per Miami Beach. Bé, el missatge és el mateix.
De tota manera, veieu com es descobreixen coses i com es descobreix que redimonis, què tenia a Miami Beach el Brossa? Res, a Lloret de Mar sí que té. I a Lloret de Mar tenim poemes sobre Lloret de Mar, poemes, és a dir, d'estades allà, cartes, etc. I també tenim això, no de totes les instal·lacions, però d'aquestes sí. I, esclar, les instal·lacions són una cosa que cada vegada canvia, no? Vull dir que, a veure, i sobretot això està fet per la primera vegada que es va haver de fer aquesta instal·lació. I això és com un croquis, i així feia els croquis el Brossa, uns dibuixets que semblen infantils. I a sota diu pila de daus en forma de piràmide rematada per un crani. 12 cadires en cercle. I el títol és Pau Paula. Pau Paula, que vol dir com Pau tonta, és una expressió que ja té el Brossa en un poema, en un sonet de l'any, sembla que és el 49 o el 50. Sempre el Brossa ha criticat els governants, ha criticat tot allò per allà on ens volen fer anar. I aquí aquesta Pau Paula, evidentment, és molt potent, perquè tot de daus que van amb un crani i tot el que hi ha al voltant de cadires sembla com si fos una convenció de polítics que tenen una reunió per la pau. I en què consisteix fer la pau? Doncs en tirar els daus a veure qui li toca de carregar-se a unes quantes persones. En té moltes d'aquestes dels anys 90, però que són molt potents, algunes de les quals van estar en l'exposició de la Virreina de l'any 94, que és una de les millors exposicions de Brossa d'instal·lacions. I aquí acabo el PowerPoint. Que vull acabar amb aquest sobre, que també tornem a lo del principi, no? És un sobre reaprofitat, però amb aquest sobre reaprofitat tenim tot de poemes, no és un poema, el got és el lloc de sempre, natura morta, alguns es poden llegir millor perquè estan ja fets amb tinta o amb bolígraf, mot, vet aquí un sentit i un so, dos, oll, vol, no sé què, i apa, apanya't a llegir si ets capaç. Clar, tot això dona moltes pistes sobre els processos, sobre com després canvien les coses. I dintre d'aquesta línia, que a mi em sembla que aquest poema, que és un dels últims poemes d'en Brossa, ho reflecteix molt bé, no? Que és aquest del mirall a la pista. No anava a la recerca de cap tema, sinó que acceptava allò que li arribava, encara que fos en forma d'un retall de diari. En aquesta acceptació natural s'han anat formant els llibres, crear un sentit en coses que no en tenien. És un recorregut que és una mica estrany, fet d'aquesta manera, no? Però que l'hem fet així. Si voleu, veiem o si voleu comentar alguna cosa i us ensenyo el poemari sencer, que anirem passant fulls senzillament. No sé, podeu dir alguna cosa, si voleu, que no us deixo ni parlar. Glòria, un petit dubte. Quan ell parlava del seu ordre particular, vosaltres vau trobar alguna mena de guia en aquest ordre que ell tenia o no? O era el seu ordre indesxifrable per la resta de la humanitat? No, el seu ordre es pot veure, O sigui, sobretot hi havia allò que tothom deia, no? Tots deien, això diu ell que està ordenat, però no ho està. En els diaris, quan ens vam posar, a veure, encara no s'ha fet tota la catalogació dels diaris, però sí que es van anar posant els diaris en capses i obrint algunes d'aquelles capses, tu podies veure que ell anava per blocs temàtics, que, per exemple, a mi em va fascinar molt que tenia tota una pila de retalls, perquè sempre estava retallant,
retalls de diaris de notícies al voltant de la carrera de l'espai, o sigui, dels homes, primer la carrera per anar cap a la Lluna, dels coets, de tot això. Totes les notícies que anaven sortint en els diaris, ell les retallava i anava fent la seva pila. Una altra pila és, per exemple, totes les intervencions de l'Albert Gené des de la fundació del diari Avui, que era una columna, i el Josep Maria Espinàs, una columna sobre llengua. Ell sempre, com que ell l'havia hagut d'aprendre posteriorment el català, sempre tenia com el puntet de vull millorar, de vull saber més, i anava retallant tots aquests diaris. Evidentment, els seus déus, per dir-ho així, tires de notícies sobre Miró, de notícies sobre en Picasso, o sigui, els seus déus de l'art, o doncs de cinema. De cinema té moltíssimes coses retallades. És a dir, que com a mínim sí que hi havia un ordre temàtic. I en les seves obres, doncs realment era molt curós. Potser no tant amb el que és això que ens meravella, no? Les coses prèvies i els papers aquests, així, sinó amb la versió definitiva, la posava sempre en una carpeta a vegades feta amb cartró, moltes vegades en cartró, doblegada, amb el títol a l'inici i, com heu pogut veure, doncs, numerant totes les pàgines. Hem trobat carpetes de poemes descartats. Molt d'ordre, en aquest sentit. Gràcies. No ho semblava, però... Per això, que era curiós, no?, veient l'entorn. I cridava l'atenció perquè, clar, el treball d'investigació que s'ha fet és increïble. El tema aquest del barret m'ha sorprès bastant, d'haver trobat la revista on faltava justament el detall del barret. I per això ho preguntava, perquè a vegades des de fora sembla un caos molt gran i en realitat segurament no ho era tant. Això també cal haver vist l'obra moltes vegades. O sigui, en el Llorenç ja li va sorprendre, però jo que aquest m'agrada especialment, no sé per què, aquest poema m'agrada molt. Doncs, clar, quan el vaig veure dic, calla, no serà l'home aquell del barret. Però hi ha altres vegades que no, jo sóc incapaç de veure-ho. Però, esclar, ja també el catalogador ha anat fent com una base de dades en què pot interrogar-la. O sigui, si poses Lloret allà, et surt tot el que hi hagi sobre Lloret. I et pot sortir tant l'etiqueta aquesta Lloret o el poema visual en la seva primera versió, com et pot sortir notícies de Lloret, com et pot sortir cartes, com et poden sortir. I, esclar, això va molt bé. El Brossa és molt particular en tota aquesta qüestió. Més coses? Bueno, hem dit els poemes, no pensava que el tenia aquí, poemes... Ah, no. Jo, Glòria, us volia preguntar... Perdona, no, Montse, endavant. Sí, no, mireu que per la part això de francès, que vaja, aquest poema que ens has ensenyat, jo no el coneixia, dic, bueno, el curs que ve ja farem alguna cosa amb aquest poema i les fotos, però així documentació en francès en teniu, no sé, esmentaves les cartes o així, hi ha alguna cosa en francès? Perquè, vull dir, jo tampoc li conec l'obra i no... Més que res, algun document així... O sigui, el Brossa no el sabia escriure, però sí que el sabia llegir. Aleshores, el quadern aquest que us he ensenyat només la portada, que era el Dadà, doncs té còpies de textos del Breton, del Zarà, etc., en francès. I després ell es fa la seva traducció particular. I després una cosa que ara te l'ensenyo. Ja al Brossa li agradava molt Rimbaud i té
traduccions d'en Rimbaud. Les ungles del guant, ronda de Rimbaud. I aquí, doncs, bueno, ara ja ho tinc aquí amb hi ha Le Dormeur d'Ibal, el dorment de la vall, o sigui que es pot treballar el tema de Rimbaud, així com un fragment, o sigui, un poema d'aquests de realitat, pres de la realitat. Hi ha aquest que he ensenyat. En d'altres pot haver-hi paraules, coses. Després, en l'arxiu, també de París, ell va escriure aquests poemes de París, però després també un poemari que es diu El poeta presenta 15 pantomimes. Doncs en aquest són unes instruccions que en el poemari són en català. Núria, vés a comprar pa, per exemple. Però aquestes notes s'han trobat a l'arxiu i són en francès. O sigui, són d'una persona amb la qual va tenir contacte, el Brossa, i que feia aquestes notes a una noia que devia venir a netejar o a comprar o el que fos, i aquestes notes les va guardar. I aquestes notes són en l'arxiu. No les tinc aquestes, però bé, vull dir que el que necessiteu podeu escriure a l'arxiu, és a dir, la Judit ja us donarà el correu electrònic de la Marta Vega, que ho porta, i aleshores, bueno, sempre acabeu a les mans, diguem-ne, del Llorenç, però el Llorenç encantadíssim que algú aprofiti coses i si tu li escrius, i a part d'això, com ha dit la Glòria i tal, doncs què més pot haver-hi en francès? Ell t'ho traurà. L'únic inconvenient del Llorenç és que com a bon catalogador t'ho treu tot. Tot doncs, vol dir que tu has de mirar-te molts papers per trobar el que realment t'interessa. Però ara que se m'acudeixi, hi ha l'estada de Brossa a París, hi ha els manuscrits, per tant, dels 2 llibres aquests, els poemes de París. Això ja li passaré a la Judit, si m'ho recordes, perquè jo vaig escriure una conferència per un congrés en què vaig parlar de Brossa i Europa, i aleshores allà parlava bastant d'aquests poemes de París i dels altres. D'acord. Més coses, perquè si no doncs mirem els poemes a Gofredina, estem fora de temps. I jo només, que ho sàpigues, Glòria, que he anat compartint coses a mesura que parlaves. D'una banda, el primer enllaç que teniu és el repositori del MACBA, que esmentava la Glòria al començament, i després us he compartit 2 arxius de la Glòria. Un primer que està dedicat a la catalogació del fons Joan Brossa i que va ser un article que va escriure la Glòria conjuntament amb el Llorenç per entendre una mica l'abast del que és aquest arxiu i com es va iniciar la catalogació d'aquest fons. I després us he compartit un document que tenia a l'escriptori, perquè com la Glòria també s'ha centrat força en els llibres d'artista, per si us interessa aquesta temàtica, en aquest document trobareu tots els llibres que Brossa va realitzar en col·laboració amb d'altres. I finalment us he passat també el correu electrònic de la Marta Vega per si necessitéssiu fer alguna consulta. Vale. Bueno, doncs una mirada ràpida als nous poemes d'amor a Gofredina, que també cal dir que... Podeu convertir aquí on estava compartir pantalla i aquí... Que també cal dir que el Brossa parteix d'uns poemes que eren sonets a Gofredina en l'any 67. I això, perdoneu perquè ara me sobren les... Sonets a Gofredina són del 67 i aquest poemari és del 68. Bé, és continuació d'aquest d'amor a Gofredina. Cal que sapigueu que Gofredina, que també tenim un paper a l'arxiu en què és com un joc de lletres,
fins que acaba per inventar el nom Gofredina. Vull dir que ell volia que acabés amb Ina i tingués F i va jugant fins que troba Gofredina. Us els vaig passant així. Comença un viatge, no? A Renfe. Ara tenim un ou trencat, un ou sencer, i ara aquest... Això ja veieu, és un fil, un guant... Ai, perdó. Això és un diari, Proyectos, en espera de la reunió, estamos disgustados. És un diari, per davant i per darrere, però també hi ha com un camí. Aquí també teniu les vies, o sigui, les rodes d'un tren, però amb una mica d'un floc de cabells. Ja haureu deduït que això és un viatge. Ha començat amb la Renfe i ara ho anem veient. Potser a vegades la gent diu, mira, ara aquí està esmorzant, no, l'ou, però en fi, el que vulgueu. Més vies, hi ha un canvi de via o una trobada entre les dues vies. Dues claus. Aquí aquest petit quadradet forat. Això és per darrere. Dues trossos de serpentina. També dos, com també semblarien dues rodes, però en aquest cas lligades per un fil. Aquí és difícil de veure, però també són com unes ranures i que encaixarien una amb l'altra, o dues trossos de via. A vegades es fa difícil, aquí estan encaixades les dues, els dos fragments s'han unit i per tant ara estan encaixats. Aquí teniu un croquis per fer un jersei o alguna peça de roba, les agulles, o sigui, és per fer mitja, i realment l'esquena, etc. Aquí, doncs, aquesta combinació amb aquest fil, com un tros vermell, guixat, això és una multiplicació. Aquí a dalt de tot teniu una petita cosa. Dos fils, aquí és la banda del davant, però al darrere del mateix full tenim l'agulla. Aquí a la punta hi ha una diana, aquí hi ha una G, un tros de G, suposem de gofredina. Aquí doncs també un retall i una notícia sobre morts al Vietcong. Aquí uns ventalls i també doncs, amb el foradet de l'altra banda, una planta i un fil, un dibuix d'una planta, la paraula sempre. Aquí res, és en blanc, encara que és el recto, i ja està. Aquí és el final. Acaba amb també lo de la Renfe. Aquí seríeu vosaltres, que hauríeu de fer la interpretació. Com ho interpreteu, això? Aquí tothom queda callat ara. No hi ha, diguem-ne, interpretacions. No sé, el viatge que comentaves, la novieta de Lloret, ara no sé, a Lloret no s'hi pot pas anar amb tren, oi? No, no és la novieta. No és la novieta. No és la novieta de Lloret, és la Pepa. És la Pepa que, a veure, la Pepa era la dona d'un amic d'ell que des dels anys 50, l'amic el va fer al servei militar, que va fer post-guerra,
i allà un grup de catalans. D'aquest grup de catalans, de fet, sorgeixen moltes de les coses posteriors, perquè quan el Brossa decideix anar per aquest camí, l'Enric Tormo, que era gravador, està molt per ell i d'allà ve, en certa manera, el món de Dau al Set. Però al principi, quan comença a fer ja Dau al Set obres de teatre, el Josep Centelles, el marit de la Pepa, sempre estarà al darrere. I com a matrimoni sempre li van donar molt de suport, li van ajudar a editar les obres completes de teatre, etc. Però la Pepa, diguem-ne, la seva relació amb el Centelles no era gaire bona i va arribar un punt, als anys 60, que la Pepa va agafar les seves coses i se'n va anar de casa seva. Qual cosa, dius, això no era gaire normal, en els anys 60. I aleshores sempre havia hagut una gran amistat i a partir del trencament amb els Centelles doncs n'hi ha més, diguem-ne, d'amistat. I l'any 67, o sigui, a partir del 66 és important per ells i el 67 és quan hi ha l'explosió d'en Brossa amb els sonets a Gofredina i aquests nous poemes d'amor a Gofredina. Després la qüestió és que la Pepa va intentar treballar, que aleshores, clar, era difícil per a una dona trobar feina i més quan no tenia preparació per cap feina en concret. I finalment, gràcies als coneguts, va entrar a l'Hospital de Sant Pau per fer anar la bomba de cobalt que aleshores s'aplicava als malalts amb càncer, perquè a tothom li espantava i total era posar uns botonets. I ella s'hi va venir, va tenir feina, al cap d'un temps, doncs, ella vivia en aquest període a casa de la seva mare i va trobar un pis i quan va tenir el pis al carrer Gènova, un pis de lloguer, li va dir al Brossa si volia venir a viure amb ell. Per tant, la història d'una dona que, Déu-n'hi-do, vull dir que no era pas habitual en aquell temps. I d'aquí ve la història aquesta d'aquest viatge de l'any 68. Alguna altra interpretació, però a veure, és molt senzill, vull dir, perquè, clar, vull dir que hi ha el viatge, principi i final, ja tots són vies, tots són camins paral·lels, després pel mig hi ha altres coses que, en fi, vull dir que si coneixes la Pepa o coneixies la Pepa es va començar a guanyar la vida cosint i li agradava molt fer mitja. En Brossa té una peça feta per la Pepa que és una A feta en mitja, feta de mitja, i la va fer la Pepa, no? Vull dir que hi ha coses pròpies dels fils, dels patrons, etc., que serien d'ella, i d'altres, de festa, de ventalls i del que vulgueu. I aquí hi ha cadascú que interpreti el que vulgui. Però és una dels que és més, veus més el fil conductor, per dir-ho així. I en tinc un altre que és un sonet, però com que no sé si heu vist un sonet d'aquest tipus, doncs el ser un sonet potser és més fàcil perquè ja sabeu que són 14 versos. Per tant, aquí aquest. I ara també el farem gran. I aquí doncs teniu el sonet, dedicat a Guimerà, que també feia sonets i el Brossa l'admirava molt, i entrem en el primer quartet. Retallat al mapa de Catalunya. Aquí hi ha unes notes, sol, lluna i una cua de peix, terra, pala, molta cosa de la terra. Això és el primer quartet. Segon quartet. Sabata, ou, gallina, groga, blava,
verdes, potser una cosa de banderes, no sé. Aquí sembla el bigoti d'en Guimerà, amb una A. Paraigua, peix, a sota del paraigua. I aquí ja comencem, entrem en els tercets. Persiana. Aquest és boníssim. Discriminació. Ganar. I mireu que hi ha aquí sota, guanyar. Discriminació lingüística, clar. Les ratlles d'una mà. Aquest és el primer tercet. I el segon, pancarta, llibertat. Aquí hi ha una empremta sobre un tauler, vull dir que com de mots encreuats. Aquest poema el va fer servir en un pòster poema que va titular 1 de maig, després, posteriorment. I l'últim que en els sonets és el que ha d'acabar de rodonir, no? I fixeu-vos aquí que diu la sang del bou i, si teniu bona vista, podreu veure el que hi ha entremig d'aquestes as, que diu acata, ataca. I aquí, doncs, acaba el sonet. O sigui que, per als que, si no sé de quin món veniu, la Montse ja ho ha dit, que ve del francès, no? Però si veniu de la llengua, en aquest cas, doncs, clar, es pot jugar molt. Tots els sonets són 14 versos i normalment escrits, però ell fa sonets visuals. I es pot fer la idea d'un sonet visual, és perfectament traslladable, no? És a dir, és buscar-te un eix més o menys, com aquí era l'eix aquest més de reivindicació de la terra, de Catalunya, de reivindicació política i un atac a qui la reprimeix. O sigui, està molt clar. Clar que pel mig trobes coses que dius, bueno, no sé per on va, però és així, el món de l'art tampoc ens l'expliquem tot. Bueno, doncs, no sé si teniu més preguntes o coses. Veig que també has trobat, Judit, el de l'Europa, no? Que també l'has compartit, no? L'article aquell. L'article d'Europa? No, t'ho he enviat per correu. Ah, d'acord. No sé, per això ho he vist. Jo només també us comparteixo un petit vídeo, en aquest cas parlo jo, però perquè el pugueu visualitzar, que s'emmarca dintre d'unes jornades de poesia experimental que va organitzar la Glòria amb el grup de recerca el 2016 i que precisament parlava sobre processos creatius de brossa. Aquí potser també hi trobeu alguna informació més que us pugui ser d'interès. I també dir-vos, com vam comentar a la jornada educativa, que en el marc del projecte Variacions de cara al curs vinent, amb l'Institut Milà i Fontanals, amb la Judit Terrats, de fet, treballarem amb els alumnes per tal de pensar de quina manera podem fer accessible aquest tipus de material per desenvolupar una activitat amb alumnes, en aquest cas de secundària. Que sigui fins i tot un taller o una activitat de tot un matí i que fins i tot després pugui continuar a l'aula, en què hi hagi aquesta part més de contacte directe amb aquests documents, veure també quins documents poden ser més llaminers o més atractius per a aquestes edats i després desplegar algun tipus d'activitat vinculada a processos creatius a partir d'aquesta experiència amb l'arxiu. Això ho treballarem de cara al curs vinent amb l'Institut Milà i Fontanals i, per tant, el proper curs, o sigui, no aquest, l'altre, aquesta proposta ja la tindríem activada. I insisteixo, qualsevol proposta que us vingui al cap al voltant d'això que ha comentat la Glòria o d'altres que us sorgeixin, ja sabeu que estem oberts a col·laborar i a desplegar propostes i dinàmiques de forma conjunta. Molt bé. Veig somriures. No sé si voleu afegir alguna cosa. Jo ja l'he enviat un correu, Montse, a la Glòria. Tan bon punt em faciliti aquesta documentació, te la faig arribar. I el que havíem comentat, si us sorgeixen dubtes o necessiteu més informació, m'escriviu a mi i, en tot cas, si és una cosa molt especialitzada, també li faré arribar a la Glòria. Res, donar-vos les gràcies per obrir-nos així
d'aquesta informació i res, jo crec que encara tenim més ganes ara d'anar a l'arxiu quan sigui possible. A veure quan ens l'obren d'aquesta manera, perquè obert ja podeu anar i vosaltres podeu demanar coses, però esclar, s'ha d'anar amb un propòsit concret aleshores, no? De vull veure aquests papers de tal cosa. Sí, després, per exemple, també els documents s'han de deixar reposar, no? Han d'estar en quarantena també durant 15 dies. Per tant, bueno, veurem com aconseguim tornar a la normalitat amb tot plegat. De moment, per això ja tenim moltíssimes coses, ja hi ha moltíssima informació i la veritat, jo també espero un candeletes la visita a l'arxiu físic més gairebé per gust personal, però amb tota la informació que ens doneu i agrair-vos això, tota la informació i la disponibilitat que hi ha de part de totes i tant, la Fundació i tant. Moltes gràcies. També jo agrairia que si feu un projecte amb els vostres alumnes del tipus que sigui, m'escriviu perquè també puc fer seguiment, us puc acompanyar en el procés o facilitar material i després també que tingueu en compte que amb el nostre blog Laberints Brucians ens agrada compartir aquestes experiències. Volem ser un altaveu de projectes i pensem que les coses que desplegueu vosaltres a l'aula també poden ser un referent per a altres docents que busquen idees o models amb els quals inspirar-se. Per tant, amb el blog no només donem cabuda al que fem nosaltres directament amb instituts i escoles, sinó també propostes i projectes com els que ens van explicar l'altre dia, el Col·legi Sant Miquel dels Sants o l'Escola Cooperativa El Puig. Són projectes que també tenen cabuda en el nostre blog i que creiem que són molt importants això de donar-los espai per poder comunicar i difondre, perquè són projectes de gran escala que necessiten això, aquest reconeixement per tota la feina feta. D'acord? Doncs, si us sembla, donem per tancada la sessió. Moltíssimes gràcies a 6 de juliol. No sé si també teniu selectivitats o coses, però moltíssimes gràcies per l'esforç que esteu fent. Esperem que hàgiu gaudit també de les càpsules formatives amb la Bàrbara i estem en contacte per qualsevol cosa. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes. Bon estiu. Moltes gràcies. Gràcies, Glòria, com sempre. Gràcies a vosaltres, és un gust. Ja veieu que també m'apassiona i aleshores tot el que t'apassiona també és maco de poder compartir. Doncs endavant amb aquestes ganes. Moltíssimes gràcies. Fins ben aviat. Adéu. Fins una altra. Adéu. Adéu. Adéu.